L'Estat posa traves al procés de remunicipalització de l'aigua impedint la subrogació del personal de les concessionàries. Els pressupostos generals inclouen una disposició que veta que les administracions puguin absorbir les plantilles. El Consell Comarcal ja s'hi ha pronunciat. Bona nit. Un any més, les places dels casals d'estiu a Terrassa superen les 1.700 destinades a joves i infants d'entre 3 i 17 anys. Tots ells començaran el 26 de juny. En aquesta ocasió, el centre d'interès serà el món dels somnis, tema que esdevindrà l'eix temàtic que compartiran els 22 casals. El Club Egara ha quedat finalista com a millor club europeu de l'any, distinció que atorga la Federació Europea d'Hoquei. A l'entitat terrassenca se li ha valorat el seu creixement, tant en l'àmbit social com esportiu. És el primer club espanyol que ho aconsegueix. El cuiner i presentador de televisió Marc Riba serà el pregoner de la Festa Major d'aquest any. Després d'uns anys en què els protagonistes eren ciutadans anònims, l'Ajuntament torna a optar per cares conegudes. Ribas actualment presenta el programa Cuines i Joc de Cartes a TV3. El procés de remunicipalització de l'aigua podria tenir una nova trava. Els pressupostos generals de l'Estat impedeixen que les administracions subroguin les plantilles d'aquelles empreses que absorbeixin. El president del Consell Comarcal diu que això és un atemptat contra l'autonomia municipal. El procés de remunicipalització de l'aigua que s'ha posat en marxa a Terrassa i altres ajuntaments catalans es pot trobar amb un nou escull si s'aproven els pressupostos generals de l'Estat tal com s'han presentat al projecte de llei. Els pressupostos inclouen una disposició, la 27, que veta que les administracions puguin absorbir les plantilles de les empreses concessionàries. Segons el president del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Ignasi Jiménez, amb l'excusa del control del dèficit s'ataca l'autonomia municipal i es posen traves a processos que s'han iniciat a molts ajuntaments per prestar els serveis de la millor manera possible. Concretament, aquesta disposició addicional estableix que, de manera indefinida, els ajuntaments i les seves empreses públiques no podran incorporar com a funcionaris ni com a personal laboral, ni tan sols com a interins o eventuals, els empleats de contractes i concessions privatitzades, quan els contractes d'aquestes s'extingeixin pel seu compliment, per resolució o per intervenció del servei. Tampoc ho podran fer si s'absorbeixen fundacions, consorcis o empreses públiques. Jiménez creu que el fet que els ajuntaments no puguin incorporar com a treballadors públics el personal de les concessions suposa un obstacle molt difícil de superar i és un greu atemptat contra l'autonomia municipal. Per aquest motiu, el Consell Comarcal farà arribar als diputats i diputades catalans a Madrid la petició que en el tràmit parlamentari es presentin esmenes per poder canviar aquest aspecte del projecte de llei dels pressupostos. Així mateix es posarà sobre la taula aquesta qüestió en el proper Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. Terrassa ha posat en marxa el nou programa de mobilització d'habitatges buits, el qual vol facilitar l'accés a l'habitatge mitjançant diferents models que facilitin la revitalització del parc d'habitatges en desús. L'objectiu és potenciar les alternatives a la propietat i al lloguer tradicional i també donar resposta a l'elevada demanda actual. L'accés a l'habitatge constitueix una de les principals preocupacions per a la majoria de ciutadans. La bombolla immobiliària i la crisi que se'n va derivar, així com la precarietat laboral i les dificultats per obtenir crèdits hipotecaris, han agreujat encara més la situació. Però, paral·lelament, es dona la circumstància que existeix un notable parc de pisos en desús. Per contribuir a resoldre aquesta paradoxa, Habitatge Terrassa vol posar sobre la taula nous models
que facilitin aquest accés més enllà de la compra o del lloguer. Amb la intenció de debatre les diverses alternatives, aquest dimecres s'ha celebrat la jornada Dona una nova vida a l'habitatge al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. El nou programa Mobilització d'Habitatges Buits, impulsat per l'Ajuntament de Terrassa, planteja diferents opcions pensades per donar resposta a un ampli ventall de casuístiques. En destaca, per exemple, la masoveria urbana, una fórmula en la que els propietaris cedeixen l'ús del seu habitatge als usuaris que n'assumeixen la rehabilitació i el manteniment a canvi de viure-hi durant el temps estipulat, o el cohabitatge, model en què una cooperativa compra un habitatge i en cedeix l'ús als seus membres. Es tracta d'una bona opció per a persones grans que no volen viure soles i que prefereixen fer-ho en comunitat. D'altres possibilitats interessants són la cessió d'ús, una forma d'accedir a un lloguer tou, gràcies a que Habitatge a Terrassa es responsabilitza del llogater i del cobrament de les mensualitats. La borsa de mediació de lloguer social també pot ser una eina útil per a persones que hi estiguin inscrites, actualment 624 i per als propietaris. És previst que aquesta xerrada es repeteixi a tots els districtes de la ciutat. El programa de mobilització d'habitatges buits és fruit d'un acord assolit al ple de febrer de 2016. Aquest matí, a Matadepera, s'ha posat la primera vacuna a un senglar per tal de controlar la fertilitat d'aquesta espècie. Es tracta d'un projecte impulsat per la Universitat Autònoma de Barcelona i la Diputació. És una experiència pionera aquí que, si funciona, es podria aplicar a diverses ciutats europees i asiàtiques. Arrenca l'estudi de camp del projecte pilot per controlar la fertilitat dels senglars en zones urbanes i periurbanes. L'objectiu és posar fre al ritme de reproducció que està assolint l'espècie i, com a conseqüència, reduir el nombre d'incidències que provoca la seva proximitat a les poblacions. S'ha fet aquest dijous a Matadepera, amb un exemplar mascle al que s'ha aplicat el tractament. No es tracta d'una esterilització química i és reversible. Al llarg d'aquest any, la vacuna se subministrarà a un centenar d'animals dels municipis promotors del projecte i propers al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt: Terrassa, Sant Cugat, Vacarisses i Matadepera. La fase experimental es repetirà també en els propers 3 anys, període en el que es vacunaran 300 porcs més. Utilitzem el terme vacuna perquè el que fa és desenvolupar anticossos, com si fos la vacuna que ens posem, doncs, per una malaltia. Però la diferència és que no s'inocula res estrany a l'animal, és a dir, que el que es fa és enganyar el sistema immunitari de l'animal per crear anticossos contra l'hormona que regula la reproducció. El projecte és el primer d'aquestes característiques que es fa a l'estat espanyol i ja ha donat bons resultats amb cèrvol de cua blanca als Estats Units i en senglar en captivitat al Regne Unit. Redueix, evidentment, el desig sexual, redueix el contacte entre animals, redueix la búsqueda de territoris per tal de, doncs, de tenir la reproducció, sobretot a nivell de mascles, i també, doncs, el que fa al final també és reduir les necessitats nutricionals de l'animal. Al llarg d'aquests 4 anys, els investigadors faran el seguiment periòdic dels paràmetres biològics dels exemplars vacunats per poder avaluar l'efectivitat del tractament i la incidència en l'animal i en el seu comportament. En qualsevol cas, es tractaria d'una eina complementària a les que ja s'apliquen. El proper 6 de maig s'obren les inscripcions per als casals d'estiu, que aquest any tornen a ofertar més de 1.700 places. Hi haurà, com altres vegades, casals específics, uns per a usuaris amb diversitat funcional i uns altres per a joves de fins a 17 anys amb unes activitats més adequades per a ells. L'Ajuntament de Terrassa i les entitats de lleure ofereixen per aquest estiu un total de 22 casals distribuïts pels diferents barris de la ciutat. Un any més, l'oferta supera les 1.700 places destinades a infants i joves d'entre 3 i 17 anys. L'activitat començarà el dilluns 26 de juny i la seva durada varia en funció de cada casal, podent ser des de 3 fins a 5 setmanes. Així, les estades de més llarga durada finalitzaran el 28 de juliol. Els casals intensifiquen la seva aposta per obrir les portes a tots els infants i joves de la ciutat. En aquest sentit, a través del Servei de Capacitats Diverses i Accessibilitat, aquest any els dos casals adreçats específicament a usuaris amb diversitat funcional duraran 5 setmanes en lloc de 4. D'altra banda, hi haurà dos altres casals ideats exclusivament per a joves d'entre 12 i 17 anys. Aquests comptaran amb activitats més adequades per a aquesta franja d'edat i un d'ells estarà especialitzat en aspectes de caire artístic.
En aquesta ocasió, el centre d'interès serà el món dels somnis, el qual esdevindrà l'eix temàtic que compartiran els 22 casals. El Servei de Joventut i Lleure Infantil coordina el projecte de casals d'estiu de la ciutat. Mitjançant reunions durant tot l'any, el consistori i les entitats vetllen perquè els casals siguin una activitat de qualitat, tant a nivell organitzatiu com educatiu. Les inscripcions es podran formalitzar a partir del 6 de maig, contactant directament amb l'entitat organitzadora del casal. Els interessats poden consultar al web casabauman.cat tota la informació relativa als casals, com ara dates de realització de l'activitat, preus o serveis de menjador. Tres projectes del Consorci Sanitari de Terrassa han rebut finançament del Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, el conegut com a PERIS. El conseller de Salut, Antoni Comín, ha estat l'encarregat de lliurar els ajuts a la recerca. L'acte ha plegat investigadors i professionals de 19 institucions i centres de recerca del país que han obtingut ajuts del PERIS per un import superior als 18 milions d'euros amb l'objectiu d'estimular la investigació en l'àmbit dels hospitals i dels centres d'atenció primària de Catalunya. Els ajuts d'investigació que ha rebut el Consorci Sanitari són pels treballs d'Anna Junquer, infermera d'hemodiàlisi, Maria Creta Llistosella, infermera del CAP Terrassa Nord, i Rosa Maria Garcia, de l'àrea ambulatòria de l'Hospital de Terrassa. La Fundació FOPAR ha presentat la nova campanya de captació de voluntaris titulada Busquem gent com tu. FOPAR és una entitat, recordem-ho, orientada al desenvolupament integral de les persones amb diversitat funcional, prioritàriament intel·lectual. La Fundació FOPAR ha presentat una nova campanya per captar més voluntaris i reconeixent la seva contribució als objectius de l'entitat. La campanya porta per títol Busquem gent com tu i s'ha fet pública aquest dimecres a la tarda al bar de la Casa Bauman. Durant la sessió s'han estrenat 8 curtmetratges que narren les vivències de 8 voluntaris de FOPAR, monitors de tennis, taula d'informàtica, de manualitats o de teatre, per exemple. Els vídeos mostren com aquests voluntaris treballen cada dia amb els usuaris de la Fundació. FOPAR és una entitat orientada al desenvolupament integral de les persones amb diversitat funcional, prioritàriament intel·lectual. Per fer-ho, situa les persones en el centre del procés vital i els ofereix suport psicològic, ocupacional i social sota criteris ètics d'excel·lència, innovació i equitat. Per aquest motiu, els voluntaris com a recurs humà són indispensables des de la creació de l'entitat ara fa més de 20 anys. El programa de voluntariat de FOPAR s'anomena En xarxa, és d'abast comunitari i promou la interrelació entre les persones que formen part de l'entitat i l'entorn. Actualment, la xarxa està formada per una seixantena de voluntaris que realitzen activitats socioeducatives, esportives i comunitàries. Aquesta nova campanya de captació de voluntaris també servirà per millorar la presentació i la difusió del programa En xarxa. El Club Egar ha aconseguit una fita que fins ara no havia aconseguit cap club català i espanyol, que és ser finalista a Millor Club Europeu 2016. El Premi Gros l'ha endut al Rotation Prenzlauer Berg Alemany, però demostra la bona feina que s'està fent a l'Egara, que, recordem, serà l'anfitrió del Mundial Masters de l'any que ve. El Club Egar ha estat escollit finalista a Millor Club Europeu 2016 en la categoria de Gran Club a partir de més de 300 socis per la Federació Europea de Hockey. Es tracta del primer club català i espanyol que obté aquest reconeixement. L'EHF atorga cada any un premi a Millor Club Europeu i un altre a un finalista en dues categories. Es tracta de reconèixer la feina de clubs forts i ben organitzats que des d'aquest organisme consideren la base de l'hoquei europeu. El Rotation Prenzlauer Berg Alemany ha estat designat com a millor club de l'any. A l'hora de designar aquest premi, la Federació Europea té en compte diferents criteris: el creixement del nombre de jugadors durant el 2016, la qualitat dels programes d'entrenaments tant a l'escola com als equips sèniors, l'estratègia de desenvolupament de l'hoquei base, la formació d'entrenadors i d'àrbitres, la competició regular per a tots els jugadors i per a totes les categories, els forts lligams amb la ciutat i les escoles locals, el voluntariat, el pla estratègic de creixement i els patrocinadors i col·laboradors que ajuden en les activitats del club. Amb aquest premi, el Club Egara torna a confirmar la bona tasca duta a terme els darrers anys.
El 2015 va ser designada millor entitat esportiva de Terrassa i l'any vinent acollirà a les seves instal·lacions el Mundial Masters d'Hoquei amb la participació de 100 equips i uns 2.000 jugadors. I no deixem l'esport de l'estic perquè Xavi Adell ja exerceix com a president de la Federació Catalana de Hockey. L'exàrbitre garenc, de 55 anys, ha pres oficialment possessió del seu nou càrrec aquest dimecres en un acte celebrat a la seu de la Federació i en el qual s'ha fet el traspàs de poders amb l'anterior junta directiva. Recordem que Adell era l'única candidatura presentada per rellevar Narcís Carrió. La nova junta directiva, encapçalada pel terrassenc, compta amb Josep Miquel Colomer, Pere Permanyer, Antonio Amat, Antonio Bozal i Lluís Mercader, entre d'altres directius. El pavelló de Can Jofresa acollirà un dels millors tornejos de bàsquet formatiu que es fan a Catalunya. Es tracta del Ciutat de Terrassa Femení, organitzat per la Joventut Esportiva Terrassa. En total, hi participen 22 equips. El pavelló de Can Jofresa serà des de dissabte fins a dilluns l'escenari d'un dels millors tornejos de bàsquet formatiu que es fan a Catalunya, el Ciutat de Terrassa Femení, organitzat per la Joventut Esportiva Terrassa. En aquesta 17a edició, la competició compta amb una novetat. S'amplia el nombre de categories i s'afegeix la premini a les de mini i preinfantil. La veritat és que a nivell de... Jo penso que continuem sent un dels tornejos importants a nivell de preinfantil i a categoria premini, bueno, el que hem aconseguit és tancar un grupet maco perquè elles són nenes que aquest any no han competit encara i que ja tinguin la seva primera experiència a nivell de competició. En el cas del mini, a més, jo crec que tenim la sort que comptem amb equips com Femení Sant Adrià, comptem amb equips com Bàsquet Almeda, venen dos equips de València. Llavors jo crec que continuem mantenint un nivell alt a nivell de bàsquet, a nivell tècnic. En total hi participen 22 equips, entre ells el Camparellada, en categoria preinfantil. Els mini jugaran una lligueta de tots contra tots, els premini es dividiran en dos grups de 4 i els preinfantil en dos grups de 5, amb l'objectiu de buscar una plaça per les finals de dilluns al matí. L'any passat el València Bàsquet es va imposar en les dues categories. Paral·lelament, i com ja és habitual en les darreres edicions, la JET ha previst dos concursos de tubol i de triples. Hi haurà també premi per la millor jugadora en cadascuna de les categories. No deixem el bàsquet ni tampoc la Joventut Esportiva Terrassa perquè precisament una exjugadora del club agarenc, Elena Fernández, ha estat rebuda aquest dimecres per l'alcalde Jordi Vallarta, a l'Ajuntament. La jugadora de 15 anys milita actualment a les files del Femení Sant Adrià, un dels millors clubs de bàsquet formatiu en categoria femenina. De fet, aquest cap de setmana ha celebrat l'ascens del seu primer equip a la màxima categoria nacional, la Lliga Femenina. Elena Fernández també es va proclamar campiona d'Espanya cadet amb Catalunya el passat mes de gener. El xef terrassenc Marc Ribas serà el pregoner de la Festa Major de Terrassa del 2017. Nascut a Terrassa fa 39 anys, Marc Ribas ha acceptat la proposta que li ha fet l'alcalde Jordi Vallart perquè llegeixi el pregó de la Festa Major d'enguany. Ribas es dedica a la gastronomia professionalment, tot i que és llicenciat en Belles Arts. Ha estat a les cuines de restaurants com Vitrium, Can Ferran, Capritx i Matís. En l'actualitat és el presentador del programa Cuines de TV3. També acaba d'estrenar-se com a presentador del programa Joc de Cartes de la mateixa cadena autonòmica. Programa que, per cert, tindrà tres restaurants de Terrassa com a protagonistes en l'edició d'avui dijous. La segona edició del projecte d'art comunitari Terrassa Street Art ja és en marxa. Disciplines diverses com el cant coral, les arts escèniques, la dansa i les arts visuals seran les protagonistes d'aquest projecte artístic que culminarà amb un gran espectacle al Parc de Vallparadís el divendres 7 de juliol. Després d'aixecar el taló l'any passat, el Terrassa Street Art arriba a la seva segona edició. Es tracta d'un projecte que utilitza l'art com a eina de cohesió i d'integració social. La iniciativa, impulsada per Barcelona Classic Concert i el Servei de Cultura de l'Ajuntament, obre la porta a tots els terrassencs per tal que puguin experimentar la vivència artística en un esdeveniment innovador i de gran envergadura. Després de ser presentat aquest dimecres, el Terrassa Street Art comença ara amb la fase de captació de participants. Volem, per tant, que terrassencs i terrassenques participin al màxim de les iniciatives de creació cultural
que sorgeixen a la ciutat, a la nostra ciutat. Participar, difondre i accedir a la cultura són conceptes claus per nosaltres i s'adapten perfectament a aquest projecte. Es tracta de construir un grup humà el més heterogeni possible, els usuaris del qual participaran en una sèrie de tallers artístics de cant coral, arts escèniques, dansa i art visual. Aquestes sessions es duran a terme principalment a les biblioteques municipals per tal d'acostar l'art a la ciutadania i fer la participació més accessible. Nosaltres ens apropem a la gent, no? I diem, què saps fer? I mirem què saben fer. I doncs el que busquem és cada element que ens arriba, com integrar-lo a partir de les seves capacitats. Tot aquest treball progressiu culminarà amb una òpera collage que durà per títol L'idioma de la pau, un espectacle multidisciplinar dirigit per Joan Martínez Colàs que se celebrarà el 7 de juliol a l'escenari Vela del Parc de Vallparadís. Són ja artistes novells i artistes professionals, però l'objectiu principal és fer protagonista persones que mai han pujat a dalt de l'escenari. Està sobretot orientat a infants i joves, però està obert a tota la ciutadania. La participació al projecte és gratuïta i no es necessiten coneixements previs. Es pot consultar el calendari dels tallers al web del projecte operacollage.com. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, s'ha reunit aquest dimecres a la tarda amb una delegació de la nova Junta Directiva dels Castellers de Terrassa. La delegació dels castellers ha estat encapçalada pel nou president de la colla, Hilda Rojas, i pel nou cap de colla, Joan Enric Pujol. Durant la reunió, la nova Junta s'ha presentat a l'alcalde i li ha exposat els seus projectes. A la trobada també ha estat present el regidor de Cultura, Jordi Flores. I la regidora de Gent Gran, Maruja Rambla, assistirà a l'actuació del Coro Rociero de Can Roca, Rondalles de les Arenes i també a la desfilada de vestits. Ha estat un acte organitzat pel Servei de Promoció de la Gent Gran de l'Ajuntament de Terrassa i també de la Federació de Centres i Associacions de Gent Gran de Terrassa i Comarca. L'activitat s'ha dut a terme, com veuen en aquestes imatges, al Centre Cultural de Terrassa. Ara toca els vestits modernistes. I ja és tocada i els complements, molt bé, i el cos és de blonda transparent i la faldilla és de vellut. Aquest vestit també és del principi del modernisme, una rèplica autèntica. Res més per avui. Recordin que poden seguir l'actualitat a través del terrassadigital.cat i també a través de la Ràdio Municipal de Terrassa i que demà tornem amb tota la informació que hagi generat el ple municipal d'avui dijous. Bona nit.